Acaba de començar. 33 dones han estat assassinades en el que portem d'any per la violència masclista, per parelles o exparelles. Dades que s'eleven a 53 dones si incorporem la totalitat de les violències masclistes. Totes elles deixen a 13 xiquets i xiquetes orfes. I a aquesta consternació hi hem d'afegir l'assassinat dels fills i filles perpetrats per assassinats masclistes. Aquest any, 6 criatures assassinades. Les persones que estem aquí presents estem fartes de comptabilitzar-les, d'assistir a minuts de silenci i concentracions, d'escoltar discursos de condemna, laments, de dol. Considerem que la violència masclista és una qüestió d'estat, que ens afecta a la meitat de la població i que té una causa estructural que és la desigualtat entre homes i dones, en l'erradicació de la qual s'han de comprometre tots els recursos que siguin necessaris, com el moviment feminista va exigir en la mobilització històrica del 7N pels carrers de Madrid. Davant l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat per 2017, les organitzacions de dones han convocat una alerta feminista per denunciar que aquests pressupostos reflecteixen un model econòmic basat en activitats productives depredadores del medi ambient, que no atenen les necessitats socials i que agreugen els problemes de desigualtat entre homes i dones, amb conseqüències desastroses per al medi ambient, l'economia, la societat i, sobretot, per a la vida de les dones. Menor taxa d'ocupació femenina, desigualtat salarial, precarietat, feminització de les cures i, per si no fos poc, dia a dia ens estan assassinant, a nosaltres i a les nostres criatures, davant la més absoluta indolència del govern central, governs autonòmics, les institucions i els poders públics. I davant d'aquesta realitat, els pressupostos generals de l'Estat per al 2017, de pròxima aprovació, assignen una partida per a finançar la lluita contra la violència masclista de poc més de 31 milions d'euros, el que suposa un 0,0011 del total del pressupost i un 10% menys que fa 7 anys. Això vol dir que se segueix sense assignar ni un euro a la prevenció en els àmbits educatius, sanitari i de mitjans de comunicació, que no s'entén la violència sexual com preveu el Conveni d'Istanbul de 2014. Implica que no es millora la resposta judicial i no es cobreix el cost de serveis jurídics, psicològics i socials en les entitats locals establertes a la llei d'igualtat. Vol dir que el pacte d'estat naixerà mort. Fartes de minuts de silenci, condemnes virtuals i discursos que cada vegada semblen més hipòcrites, asfixiades per la impotència davant el continu desgoteig d'assassinats de dones i criatures. No admetem rebaixes, ni més dilacions. No és negociable el preu de la vida de les dones. Per tot això, convençudes que ha passat el temps de les paraules i és l'hora dels fets, ens fem presents en aquest Ajuntament per exigir al Govern de l'Estat la consignació de 120 milions d'euros a la partida destinada a la lluita contra la violència masclista. Avui, a molts ajuntaments, s'està donant lectura d'aquest manifest. Unides per l'objectiu comú de manifestar un rotund rebuig a la passivitat criminal dels poders públics, així com per l'exigència innegociable d'una partida pressupostària suficient per a la lluita contra la violència masclista i a favor de la justícia social i envers les dones i xiquetes. No admetem rebaixes ni més dilacions. Entenem que no és negociable el preu de la vida de les dones i per això, avui, en molts ajuntaments, s'està donant lectura d'aquest manifest, com primer avís de la decisió presa per les persones que no tolerem la inactivitat, la indiferència o la incompetència dels poders públics a l'hora d'actuar amb celeritat i eficàcia per frenar la violència masclista. Pel dret de les dones a viure lliures de violència masclista. Ara llegirem les víctimes. Matilde de Castro Hernández, víctima sense identificar-se de 25 anys. Antonia García Abad. Blanca Márquez Andrés, sense identificar. Virginia Ferradas Varela. Cristina Martín Tesorero. Carmen González Ropero. Josefa Cuquerella. Laura Nieto Navajas. Ana Belén Ledesma Sánchez. Ana María Pérez Ledesma. Margaret Steny. María José Mateo. Dolores Correa.
Lady Juliana Díaz Alvarado. Chávez. Erika Lorena Bonilla Almendarez. Maripaz. Víctima sense identificar de 91 anys. Ana María Rosado. Llurena López Enríquez. Victoria Zanardi Rafiote. Andra Violeta Nitu. Rosa. Raquel López Airas. Rosario Luna Barrera. Eliana González Ortiz. Ana Gilda Linares Baez. Susana Galindo Moreno. Valentina Chirac. Beatriz Ros. I Encarnación. Per totes elles un fort aplaudiment.